Tots aquests temes han estat els que han marcat la nostra vila durant aquests dies, a més doncs, d'altres que podeu consultar al Cardedeu Blogs. Ara marxem, us deixem amb un resum del que ha sigut el nostre Cardedeu informatiu i a més amb un petit clip de la festa del barri de la Granada. Bona nit i ens veiem dijous. Aquest dimecres el Museu Arxiu Tomàs Balvei organitza un nou taller i convida tothom a fer records. Serà a 6:15 de la tarda i el preu de l'activitat és de 2 euros. I divendres, nova activitat a la terrassa del museu. Luis Miguel Hernández i Santi Galán presenten jazz i bossa nova per tothom. Serà a 8:45 del vespre i el preu de l'entrada és de 4 euros. Dijous i divendres, el restaurant Mandala del carrer Hospital, número 11, organitza una subhasta solidària de roba surfera. Els beneficis seran per l'ONG que treballa al Brasil, Colpin International. Serà a partir de les 7 de la tarda. L'Esbarjo Verdi ha programat perquè cap de setmana la pel·lícula coreana Secret Sunshine del director Lee Chang-dong. Els passis són dijous a les 10, divendres a les 9 i diumenge a les 7 de la tarda. I diumenge, cinema d'animació infantil en català, amb Xeremí i jo. Serà a les 5 de la tarda. Aquest cap de setmana el barri del Poble Sec celebra la seva festa. Els actes comencen divendres a partir de 8:45 del vespre amb un festival infantil de sevillanes i rumbes. En acabar hi haurà una botifarrada i per enllestir la nit una disco mòbil a la plaça Sant Jaume. Dissabte els actes comencen a 10:15 del matí amb una gincama infantil de bicicletes a l'escola Les Aigües. I a 11:15, festa de l'escuma a la plaça Gran del Poble Sec. Ja a la tarda, a 6:15, berenar infantil i a les 8, exhibició de balls de saló a la plaça Sant Jaume. A les 9, sopar quinto i a les 11 de la nit, gran ball de revetlla a la plaça Sant Jaume. Diumenge, a les 10 del matí, es celebrarà la missa i a les 11 arrencarà el campionat de dòmino a la plaça Sant Jaume. A 11:45, jugarà futbol a la plaça Gran del Poble Sec i a 14:45 es farà el dinar de Sant Andreu, que cadascú es porti el seu, a la plaça Sant Jaume. A les 7 de la tarda hi haurà un espectacle infantil i a les 8 la festa es tancarà amb l'entrega de premis i una xocolatada.